El passat dimarts 21 es va fer l'acte de la cloenda de la Fundació Impulsa al Berguedà, que va tenir lloc a Vià. És una institució que atorga beques a joves de la comarca per ajudar-los en la seva formació i creixement personal. L'Ajuntament de Puig-reig hi va ser present, ja que està implicat en la subvenció d'aquestes ajudes. En aquest curs, 23 joves de la comarca s'han beneficiat dels programes Impulsa. 3 d'aquests joves són de Puig-reig. A l'acte hi van participar els alumnes becats, així com els mentors que han acompanyat aquests joves durant la seva formació. També hi van assistir els representants institucionals de les entitats que hi col·laboren. La consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Natàlia Garriga, va visitar el passat diumenge la colònia Pons. Com a part del trajecte pel Berguedà que va culminar amb l'assistència a la Patum de Lluïment. La consellera es va reunir amb membres de l'Ajuntament de Puig-reig per conèixer el conjunt patrimonial de Cal Pons. Va visitar l'església i els jardins i especialment es va interessar pel projecte de la recuperació de la Torre Nova. També va assistir a la trobada Francesc Serra, director de Cultura dels Serveis Territorials de la Catalunya Central. L'Associació de Veïns de Cal Prat ha fet una aposta ferma per revitalitzar la Revetlla de Sant Joan a la colònia Prat. La convocatòria d'aquesta celebració ha tingut una bona resposta i una gran quantitat de veïns van assistir al sopar amb mongetes i botifarra a l'aire lliure, que es va fer al final del carrer Jardí, amb un ambient molt agradable i gaudint de la fresca del vespre. El passat 22 de juny va ser l'últim dia lectiu per als alumnes de l'Institut de Puig-reig. De fet, els 3 últims dies ja van ser molt especials. Dilluns hi va haver diversos tallers. Dimarts es van fer excursions lúdiques, primer d'ESO al Parc d'Aventures de Palomera, a Saldes, i segon i tercer d'ESO al Parc Aquàtic Waterworld de Lloret de Mar. I dimecres va ser el dia de la jornada esportiva. Els alumnes podien triar entre la bicicletada, que va arribar fins al Gorg Blau de la Riera de Merlès, la caminada fins a la resclosa de Cal Prat, la gimcana organitzada pels alumnes de primer de batxillerat o bé la competició esportiva que combinava futbol, bàsquet i vòlei. Després es va fer el repartiment de premis de diversos concursos al llarg del curs, com el de fotografia matemàtica i el del medi ambient, entre altres. I per acabar, ens vam anar a banyar a la piscina municipal. Durant la Revetlla de Sant Joan es van produir diversos actes incívics al poble que l'Ajuntament no vol que quedin impunes. D'una banda, es van produir desperfectes a l'espai jove instal·lat a l'Avinguda 1 d'Octubre, a prop de la biblioteca. L'Ajuntament ja ha denunciat els fets i demana als veïns i veïnes que, si tenen alguna informació sobre els seus responsables, es posin en contacte amb el consistori i es farà tot el possible perquè els autors siguin sancionats. La regidora de Joventut lamenta l'incivisme en un espai de trobada del jovent del municipi. Un espai que ha estat inutilitzat uns mesos i que s'havia arreglat feia poc. Fet que ha estat motiu d'alegria per a molts joves de Puig-reig. Un altre punt conflictiu ha estat a la plaça Nova, concretament a les cadires que hi havia a l'exterior de la sala, les quals van patir destrosses per l'impacte de petards. L'Ajuntament de Puig-reig denuncia aquest nou atac d'incivisme i prohibeix l'ús d'aquestes cadires sense l'autorització explícita del consistori. L'incompliment d'aquesta normativa pot comportar una sanció de 400 euros.